Tia, doncs em va costar. Però ara que m'he acostumat al cafè amb llet de civada, és que ara amb llet de vaca no m'agrada, i amb el sucre igual. És que és molt millor el moreno, molt millor. Molt millor. És que a part no es nota el gust. No es nota, és que és una passada. Oh! Tu no poses sucre? No, jo és que el sucre fa temps que intento deixar de prendre'n. Tia, però si tu no et cal, no estàs gorda. No, és que no ho faig per aprimar-me. Ho faig perquè el sucre no és gaire bo, que diguem. Ja. Com la Coca-Cola. Bueno, perquè és que la Coca-Cola porta molt sucre. Jo fa molt temps que no prenc Coca-Cola. Fa que no prenc Coca-Cola des de l'estiu passat a Menorca. Deu fer, sí. Tu quant temps fa que no prens Coca-Cola? A veure, hi havia Coca-Cola pels nens a la boda dels meus tiets segons. Però és que d'això deu fer com uns 10 anys. Doncs fer-me vegana és el millor que he fet mai a la meva vida. Em sento tan bé, tan neta. Neta és la paraula. Em sento neta, transparent, com l'aigua, saps? Com pura. Sí. Que bé. Sí. Escolta, si necessites ajuda amb les dietes, demana-me-la. Et puc deixar algun llibre, si vols. Ah, no cal. Mira, és que segueixo una tia per Instagram que cuina coses així veganes i llavors a casa doncs ho poso en pràctica. Llavors faig allò, el seitan, no? El tofu i ai, com es deia l'altre? El tempe! Això! Tempe! És que fins i tot el nom és maco, Tempe! Doncs, tia, és una passada, perquè és que segons com ho cuinis, sembla carn de veritat. L'altre dia vaig fer unes tallarines amb seitan i semblaven mandonguilles. Escolta, ja menges llegums? Sí. A veure, és molt important que mengis llegums. Tenen molta proteïna vegetal. N'has de prendre mínim 3 cops la setmana. Algues en prens? Algues? Algues per què? Home, t'aportaran tot el calci que t'aportaven els làctics. Ah, clar. És veritat. Mira, jo de vegades, allò quan tinc gana per picar, Sí. d'aperitiu, o fins i tot per acompanyar plats principals, em faig col kale al forn. Col què? Tia, col kale? Home, no em diràs que no saps què és la col kale? K-A-L-E? Ah, sí, la col cale. Sí, la col cale. Perfecte, fantàstica, una passada. Sí, una passada. Mira, quan fas un canvi radical a la dieta, és molt important que segueixis un ritme pausat. Has de fer els canvis progressivament. Jo, per exemple, amb el sucre, si hagués deixat el sucre de cop, és que seguríssim que hagués hagut de passar mono. Ai, Entens? em farem una selfie per l'Insta, vale? Així. Perfecte. Esmorzant un cafè amb llet de civada, #veggie, #veggie girl, #I'm vegan, #healthy life, Oh, tia, que porta croissants! Mira. Jana, però què... Però, Jana, què fas menjant això? Què passa? Però que no saps que això porta greix de porc? Però què és, Però, tia, t'has de treure de la boca, treu-te això de la boca! Corre! Corre!
Lo sento, no he pogut. Podria ser.